El Partit Demòcrata Europeu és un partit europeu fundat l'any 2004 pel basc PNB, el francès UDF, l'italià La Margherita, el belga MCC, el txec Via pel Canvi, el Partit del Treball lituà i el xipriota Nou Horitzons. Tots formacions de centre per establir una alternativa a esquerra i dreta tradicionals. I ara està format per 22 partits membres a tota Europa. A Catalunya, l'expresident Pasqual Maragall va abandonar el PSC per enfocar-se plenament en la creació d'aquest partit. I dirigents de Convergència i Unió, com Josep Antoni Duran i Lleida, van també participar a la creació del partit, tot i que al final la coalició va quedar al marge. El partit s'autodefineix com a radicalment demòcrata, centrista i federalista europeu. I es va crear en resposta a l'auge dels partits euroescèptics, és a dir, en contra de la Unió Europea. Actualment també compta amb partits de minories nacionals com Compromís per Galícia, el mateix PNB o Coalició Canària, per la qual cosa està compromès amb tota la plena diversitat cultural i lingüística d'Europa. T'agradaria saber més d'altres partits europeus?